L'aposta de la segona naviliera del món per l'ampliació nord del port de València, en paraules del president de la Generalitat, Ximo Puig, generarà 7.000 ocupacions, el situarà entre els tres majors d'Europa i demostra la confiança en el dinamisme de l'economia i la situació estratègica de la Comunitat Valenciana. El cap del Consell, que ha mantingut una reunió al Palau de la Generalitat amb el president de l'Autoritat Portuària de València, Aurelio Martínez, s'ha referit així a la presentació de l'oferta per TIL, filial de gestió de terminals del grup MSC, que opta en solitari a la construcció i gestió de la nova terminal de l'ampliació nord del port de València, després que aquest dimecres hagi finalitzat el termini de presentació de proposicions per part de les empreses. Hoy es un día en el que se demuestra claramente que la Comunidad Valenciana está bien posicionada para el futuro, para generar confianza, estabilidad, empleo y sobre todo posibilidades de desarrollo a todos los ciudadanos de esta tierra. L'oferta suposarà una inversió de 1.200 milions d'euros en obra pública i maquinària d'alta tecnologia. Amb l'ampliació nord, que pretén ser el pol logístic de TIL a València, el port de València augmentarà de forma considerable el seu trànsit i se situarà entre els tres primers d'Europa.